Ai, ai. Ara entres a internet i busques el canal d'Espempau i veus que fa un mes un monòleg, que fa 2 setmanes una cançó, una cover. Però on està eixe Espempau? Fa 2 mesos va pujar els sexismes, però fa temps, tirem de menys aquest Espempau. On està? No es troba. Pues bé, hola a tots, així estem. Vull tractar un tema que m'ha donat així que pensar aquestes setmanes que estic estudiant història, ja sabeu, bueno, història, literatura i tot aquest tema, i m'ha donat a pensar, no? Ha donat un debat a mi mateixa i ara m'ha donat a mi per pensar, això de que me dona a mi il·lustrat jo mateixa, no? Ja m'agradaria haver pogut en aquella època ser com ells. Però bé, el que vull comentar també, així com a novetat, és que dia que pujava vídeos els divendres, però ara no pujaré vídeos els divendres, sinó pujaré un vídeo el cap de setmana. Un dissabte o un diumenge, no regularment, ja sabeu que jo no puc posar-me completament d'acord, però sí que assegure que algo caurà, no? Bé, el tema d'avui vull tratar sobre el tema de la gent. La gent quan estudia, està clar que la gent quan estudia normalment és més conscient i la seva mentalitat arriba a pensar millor, no? Però evidentment queda demostrat que la dreta no vol que la gent, i el catolicisme i tot, no vol que la gent estudi filosofia perquè es donen realment compte del que és la veritat. I clar, evidentment això la filosofia pues, s'està llevant, no? Però jo crec que també haurien d'anar en compte en el tema de donar història, no? Ara jo estic donant el segle XVIII, el segle XVII i tot aquest tema que eren els pensaments il·lustrats, no? Jo quan sent els il·lustrats pensar era gent on defensava realment el que defensem nosaltres ara. Nosaltres pensem que ho tenim, no? Eixa divisió de poders, no? Pensem que tenim una divisió de poders, però nosaltres realment pensem que tenim una divisió de poders? Tu realment estàs en el teu cap pensant que tenim una divisió de poders i penses que Camps ha estat indultat així perquè hi ha una divisió de poders? Camps segurament, si realment existira aquesta divisió de poders, d'aquests tres poders, judicial i jurídic, i ja sabem tots, però si realment hi haguera una separació, possiblement Camps ara estaria a la càrcel per haver fet el que va fer, ¿vale? I arribem a pensar, no? La gent, que jo almenys, quan llisc aquestes coses me n'adone de que estudiar història reflexione sobre l'època actual. Realment estava estudiant l'època de la monarquia absoluta, les revolucions, i te dones compte que els pensaments il·lustrats era la gent que havia estudiat, era la gent que s'havia revolucionat. I qui som els que ara mos revolucionem? I antigament, com vull dir, era gent que estudiava, per tant la gent que estudia normalment sol tindre aquests pensaments de revolució. I què vol dir SPEM? SPEM és esperançador, i esperançador té l'esperança de la revolució, no? General que convoca al poble, no? Que és el que vull transmitir, no? En aquest canal, no? Un tipus de revolució. No vull que anomenar-nos intel·ligents els que fem aquestes coses, però me dona que pensar, no? Que la gent de dretes, la gent de dretes, catòlica i tot això, que jo respecte, però quan estudien història, què pensen? Que els il·lustrats eren gent que havia estudiat i que va començar a donar idees, però que no tenien suport de ningú. I, bueno, que tenien el suport del poble, però era gent que havia estudiat, però era el que no tenien... No sé, jo, des del meu punt de vista, això no ho entenc, no? Possiblement, no? Hi ha gent que quan estudia això dirà vale, m'ho sé, i s'ho sap, bé, però realment no te dones compte que el pensament il·lustrat és el pensament que tenim nosaltres ara. Per tant, si tu realment eres conscient i te saps el temari que és, jo crec que realment te dones compte de l'època actual. Perquè passa això. També volia comentar el tema de la resurrecció de la crisi, però això tinc pensat fer-ho en el vídeo de la setmana que ve. Per tant, la setmana que ve teniu vídeo segur, tranquils, que vaig intentar portar regularitat. Espero que us hagi agradat aquest vídeo, que el voteu i ja sabeu, a partir d'ara, escàs de setmana, tindré un vídeo per a vosaltres, un vídeo així almenys, però no el divendres, que ja portava temps posant-los, però ara ja sí en compromís a fer un cap de setmana almenys, i fins a la pròxima.
Adeu! Ah, sí que sí. Ha tornat. És Pep Pau.